Què som? Bona pregunta. No som de grans ornaments. Creiem en els detalls. No som de protocols. Som més aviat d'abraçades i de petons. Som de celebrar qualsevol cosa. Que avui és avui. Que estem junts. Que estem vius. És el que som. No ho podem evitar. Som Anna de Codorniu. I ara també som vi.